precisament abans una altra diputada preguntava per les dones. Doncs la nova responsable de Catalunya Música és una dona, és una periodista que prové de Televisió de Catalunya i a més que en els pocs dies que fa que hi és entre nosaltres està demostrant una gran il·lusió per aquest projecte i per la nova etapa al capdavant de l'emissora de música clàssica de Catalunya Ràdio. Estem molt contents de la incorporació de Pilar Cugat i amb ella hem consensuat els principals objectius de la nova etapa de l'emissora, que són, per una banda, renovar l'estil de comunicació i el to general del canal per fer-lo més atractiu i proper sense perdre el rigor i la qualitat que el caracteritza, ampliar i diversificar la tipologia de continguts i de gèneres musicals dins del marc qualitatiu que caracteritza Catalunya Música, projectar, desenvolupar i fer créixer aquesta emissora en l'àmbit digital, com vostè deia, en formats específics i un llenguatge propi, convertir Catalunya Música en una finestra per mostrar el talent musical del país i en un instrument cultural al servei de la nostra societat i, finalment, obrir el canal a nous públics per arribar a sectors d'audiència fins ara minoritaris. Això és un repte majúscul, però tenim clar quins són els passos que hem d'anar fent. I el que volem fer és introduir nous formats de programes, potenciar el directe i situar l'espectador en el centre del nostre interès, buscar un to més natural, equilibrar la presència d'altres gèneres musicals com el jazz, el blues, músiques del món, musicals i bandes sonores, donar veu als nous talents de diversos gèneres musicals que formen part dels continguts del canal, joves compositors i intèrprets que triomfen aquí i arreu del món, vetllar per la visibilitat del talent femení, connectar la música clàssica amb l'actualitat i fer que el canal sigui ressò de l'actualitat musical del país i dels esdeveniments internacionals, explorar tots els vessants del món de la música més enllà de l'artístic, econòmic, social, relació amb altres arts, entendre la música clàssica com un producte transversal indestriable de la quotidianitat, tenir en compte l'equilibri i la representativitat territorial del nostre país, potenciar la relació amb escoles i institucions d'ensenyament musical que són la cantera de nous talents i futurs oients de l'emissora i, finalment, obrir Catalunya Música a entitats socials i sociosanitàries per fer arribar la música clàssica a sectors desfavorits i de risc a través d'accions puntuals que ja estem començant a treballar.